això ja, ja és normal. Però imagino que són molts i moltes, però com ja s'ha dit, no hi són tots. Falten uns quants, falten uns quants. Però el problema, diu el senyor que ha convocat aquestes eleccions il·legals i il·legítimes que demà toca reflexió. Demà toca reflexió. Portem reflexionant des del 27 de setembre del 2015. Portem reflexionant des del 27 de setembre del 2015 de com coi aquest poble aconseguiria que el compromís, el mandat, la responsabilitat que va donar a la majoria independentista majoritària en el Parlament de Catalunya fes la seva feina. I la fes ràpid, i la fes bé. Hem reflexionat, la CUP Crida Constituent va reflexionar moltíssim. Com havíem de fer per complir aquell mandat? Com havíem de portar aquest país a la República Catalana? I l'havíem de portar de manera honesta, de manera clara i de manera que respectés del principi al final aquell programa per al que ens havíem presentat. I era un programa que parlava d'igualtat, era un programa que parlava de generositat, era un programa que parlava d'independència, era un programa que parlava de feminisme, era un programa que parlava de lluita, era un programa que parlava de drets laborals, socials, culturals, del medi ambient, drets de la vida. Era un programa que parlava de tot això. I vam reflexionar i vam dir, però per anar cap a aquesta república, això no es pot fer amb el business cap. Això no es pot fer amb el senyor Mas. No es pot fer amb el business cap. Hem de buscar algú que tingui les mans polides, que no tingui un passat corrupte i que no tingui un passat de submissió respecte a l'autonomisme més ferotge que ha viscut aquest país. I molta gent no ho va entendre. Però la CUP Crida Constituent va aconseguir que el president Mas fes aquell pas al costat. Si el president Mas no hagués fet aquell pas al costat, avui, us puc ben jurar, no seríem pas on som. No seríem pas on som. Perquè si no... Va ser un independentista ràpidament convençut a partir de que va veure en el carrer centenars de milers de catalans i catalanes de les classes populars, de les classes treballadores del nostre poble reclamant llibertat, reclamant independència. Ui, va descobrir l'independentisme. Per sort, el president Puigdemont, avui a l'exili, ja ho havia descobert una mica abans. Ja ho havia descobert i havia ja fins i tot fundat l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, hi havia més categoria. I per això, hi havia més confiança. Hi havia menys vinculacions amb la corrupció, hi havia menys vinculació amb processos autonomistes que no era més que voler rentar-nos la cara amb un drap brut per fer-nos creure que aniríem millor i que tindríem més competència. I ho van fer. I ho vam fer. I vam investir el senyor Puigdemont. Vam ajudar a investir el senyor Puigdemont. I van venir els pressupostos. I tothom ens mirava malament. Alguns de la sala d'aquí potser també, eh? Perquè això dels diners, això dels pressupostos, això de les partides, això un país no pot funcionar sense pressupostos. Òbviament que no pot funcionar. Però la CUP Crida Constituent vam reflexionar molt sobre quin tipus de pressupostos li calia a la nostra gent. Sobre quin tipus de pressupostos eren aquells que podien cobrir no només la ferida, la bretxa creada per les retallades portades pel govern del senyor Mas, portades pel govern del senyor dels tripartits, portades pel govern central de Madrid, sinó quins eren els pressupostos que podien anar assegurant el manteniment de la vida, la dignitat i la llibertat de la nostra gent. Perquè no només mengem, no només tenim salut o volem salut, no només volem educació, no només volem cultura, no només volem transport, no només volem això, volem dignitat, volem que se'ns respecti, volem ser lliures, i ho volem fer nosaltres, i ho volem fer nosaltres des de baix, des d'aquest poble que va fer que el senyor Mas es convertís en independentista d'un dia per un altre. I a la fi,
després de molt lluitar i de molt abrallar-nos i de molt enfadar-nos, vam dir aprovarem aquests pressupostos. Els vam fer una mica millor, els vam fer una mica millor, però no pas vam fer els pressupostos que nosaltres voldríem i que nosaltres desitgem poder fer algun dia. Però tenien una cosa bona aquests pressupostos. Hi havia unes partidetes, que després se les va encarregar el senyor Rajoy amb el cop d'estat, que anaven dirigides a una cosa importantíssima, a un compromís que la CUP i de Constituent havia agafat amb el poble de Catalunya. Què era? Convocar el referèndum per l'autodeterminació. I vam dir, per aquest pas val la pena. I ens diuen, ah, però és que vostès es van fixar només amb els drets nacionals. Es van fixar només amb el dret a l'autodeterminació. Mentida. El senyor Domènech, la senyora Arrimadas, el senyor Iceta, tota aquesta corda vestidora, saben perfectament bé, que des del minut zero, des del minut zero, i mentre parlàvem de referèndum, i mentre parlàvem de procés constituent, i mentre parlàvem de llei de transitorietat jurídica, la CUP i de Constituent ha portat al Parlament lleis que han estat aprovades, com la llei contra la pobresa energètica, la llei pel dret a la vivenda, la llei de medi ambient, la llei d'impostos a les grans fortunes, la llei contra els pisos buits. Ah, això, la colla Cigonya, no se n'en recorden quan parlen de fractura social? Quan ens diuen que l'independentisme ha portat la fractura social? La CUP Constituent els pregunta quina fractura social? Quines veus vam sentir a Madrid oposant-se al Tribunal Constitucional quan el Tribunal Constitucional va anar anul·lant i suspenent llei rere llei, llei rere llei, de les que tenien un contingut social, de les que tenien un contingut de judici, de justícia i que tenien i perseguien la cosa més simple del món, la redistribució de la riquesa que entre tots i totes creem en aquest país. No vam sentir les seves veus. No ens van parlar llavors de fractura social. I això és la fractura social. Mantenia la gent en pobresa, mantenia la gent sense dret a una educació en condicions, a una salut en condicions, a la vivenda, a poder-se escalfar, a menjar dignament cada dia. No, llavors no parlàvem de fractura social. Parlàvem només de fractura social quan parlàvem de referèndum i de dret a l'autodeterminació. Vam continuar reflexionant. Vam continuar reflexionant. I vam fer una bona llei de referèndum. I vam continuar reflexionant. Vam fer una bona llei de transitorietat jurídica. I la vam fer. Una llei de transitorietat jurídica que tenia com a objectiu garantir el procés fins al moment culminant d'acabar amb el processisme. Que era l'Assemblea Constituent que havia de redactar la primera Constitució catalana de la Catalunya independent, de la Catalunya social, de la Catalunya feminista, de la Catalunya, permeteu-m'ho dir, el més feliç possible. I ho vam reflexionar i ho vam fer. I se'ns va dir, no hi haurà referèndum. Va haver-hi referèndum. No el guanyarem, el van guanyar. No s'aplicarà, ja ho veurem. Ja ho veurem, ja ho veurem. I la CUP Crida Constituent sap el que vam suar perquè es declarés la república. Però la república es va declarar, i la república es va declarar en seu parlamentària, amb tots els regidors, les regidores, alcaldes i alcaldesses que venien a acompanyar el nostre camí cap a la consecució de la república. I venien perquè el nostre procés constituent no serà un procés constituent, perquè l'hem reflexionat, no serà el procés constituent dels nou galifardeus que van fer la Constitució del 78. El nostre procés constituent és un procés constituent que ve de baix, que ve dels pobles, que ve dels barris, que ve dels moviments, de les organitzacions, de les lluites, que ve del desig de construir país, que ve del desig de fer que el poble sigui subjecte i continuï sent subjecte del nostre demà i del nostre futur. I d'això se'n diu procés constituent participatiu de base popular i vinculant. Quan ens diuen que és un procés constituent, per anar discutint, reunint-nos, en tota la vida, no? Si aquí féssim una enquesta de quantes hores setmanals es reuneixen els aquí presents, ens donaven la medalla al català de l'any reunit. Perquè sortem a la casa.
La vam declarar. I la vam declarar amb alegria, la vam declarar amb decisió, la vam declarar en consciència, que seria difícil. Coi, ho va ser, eh? 48 hores. Ens vam clavar el 155. 48 hores, no va caldre més. Per tant, el que no esperàvem eren diverses coses. I amb això vaig acabant. Primer, no van esperar en cap moment que mentre érem apallissats i apallissades tinguéssim temps per reflexionar. I que mentre érem apallissats i apallissades defensant una cosa tan inòcua, seguint democràtica, però tan inòcua com unes urnes, o les urnes, no? I unes paperetes de dintre d'aquestes urnes, anàvem reflexionant i anàvem dient, aquesta és la nostra lluita, aquest és el nostre paper i aquestes són les nostres urnes, perquè aquestes urnes i aquests papers és la nostra decisió. I la nostra decisió, com es diu als pobles, va a missa. Va a missa. La nostra decisió no la toca ningú. I per tant la vam defensar. I ells van dir, no hi haurem més vagues generals. I vam reflexionar. I van dir, sí, farem una vaga general, una altra. La del 8 de novembre. Ja teníem presos. Ja teníem presos polítics. Ja teníem exilats. Ja teníem gent hostatge a les presons. En teníem més dels que ja teníem, com ens ha explicat la companya. I vam dir, els sindicats majoritaris no els sembla que sigui bo fer una vaga política. No ho sé, deu ser que quan es discuteixen els convenis, quan es discuteixen les polítiques neoliberals, quan es discuteixen les imposicions de la patronal, quan es discuteixen els drets de les dones dins del món laboral i de tot, però també en el laboral, això no és política. Ah, no, això és sindicalisme. Això és que sigui tot una altra cosa. Nosaltres vam dir, molt bé, doncs no farem una vaga general. Simplement aturarem el país. I el vam aturar. I el vam aturar sense els sindicats, sense la colla que s'hi dona. No és que voteu la República, no. Això ja ho vam fer el dia 1 d'octubre. El que hem de fer ara és continuar construint República. Continuar construint República. Portem anys construint República. I per tant cap drecera és bona ara. Ja hem vist com van les dreceres. Ja hem vist la colla pessigolla que ens diu i ens recorda que dintre de l'estat espanyol podem aconseguir llibertats. Quines? Podem aconseguir respecte a quin? Podem aconseguir ser poble i ser país? Amb ells no, mai. No ens ho permetran. I no ens ho permetran en altres coses perquè ens tenen por. Som conscients que si Gandhi aixequés el cap ens donava el Premi Nobel de l'antimilitarisme. Som conscients que si Gandhi aixequés el cap, una mica antimilitarista, i li podem explicar que un dia a les mateixes hores, 2,5 milions de catalans i catalanes van fer l'acte de desobediència civil més gran de la història d'Europa. Mira de reull aquest silenci atronador amb els que ens mira Europa. Que un Parlament de Catalunya, la seva majoria independentista, animat, alentat, pressionat per la CUP i de Constituent, fes desobediència civil al Parlament, una institució democràtica, una institució política, va fer desobediència civil. Això tampoc s'ho poden permetre. Això tampoc ho volen. I aquesta és la nostra riquesa. Aquesta és la nostra riquesa. I això és el que hem de construir. Aquesta república mestissa. Mestissa, perquè ningú va preguntar l'1 d'octubre tu d'on vens, tu què parles, tu què no parles. I quan ens vam començar a combinar, ningú sentia amb quina llengua cridava, escridassava o es defenia el company, la companya, la dona que teníem al costat.
Sempre hem sigut mestissos. I la nostra república serà mestissa. Clar que sí, serà mestissa. Perquè teníem els braços oberts. Perquè teníem els braços acollidors. Perquè som un poble acollidor. I perquè som un poble que volem justícia. Perquè som un poble que volem llibertat. Perquè som un poble que volem construir sobre la redistribució de la riquesa. Això ens fa por. Però nosaltres hem reflexionat. I no hi ha cap més altre camí. Per tant, demà no cal que reflexioneu massa. Simplement, que feu la preta, que si cal, guardeu-la a bon recalde i sabeu el que heu de fer el 21. Votar llibertat, votar feminisme, votar la distribució de la riquesa i votar, sobretot, construir un país que per just, per feminista, per redistributiu, serà més feliç. Us ho prometo.